Hi ha una revolució de la longevitat que no és només biològica, sinó que és també psicològica i cultural. Això és el que diu i el que tracta en aquest llibre el bioquímic i divulgador científic Pere Estupinyà. Pere, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda, molt content d'estar amb vosaltres. ¿Qué quiere ser de mayor? És el títol d'aquest llibre, que d'entrada, per situar-me, deixa que ho situem, això de mayor, això de... Quan s'és gran? Quan algú decidís ser-ho. No, és broma, perquè hi ha alguns factors externs o de propi pas del temps o de salut que te fan donar-te compte que ets gran. Però si et fixes, quan se sent algú gran? No és quan necessàriament passen els anys, és quan te fa mal algo. Quan de cop dius, ui, que ja no veig bé de prop. Però també ho fas d'espelmes i dius, hòstia, en tinc 40, en tinc 42, en tinc 45, ja m'estic fent gran, no? Bueno, depèn. Això sí, pot ser. Hi ha molta gent que se sent gran quan passen els anys. Altres que no. Jo particularment... Mira, t'ho plantejo d'una altra manera. Edat prospectiva. És a dir, en lloc de pensar l'edat cronològica que tens, tinc 42 o 43, pots pensar, això és una mica tricky, quants te'n queden per viure? Una persona de fa 2 o 3 generacions diria, no ho sé, i ara nosaltres també diríem, no ho sé, perquè ens pot atropellar un cotxe. Sí. Però estadísticament, nosaltres tenim una edat prospectiva molt més gran de la que tenien fa un temps. És a dir, si a tu et diuen, tu tens 45 anys o 50, estàs bé de salut, a priori tu pots tindre una edat prospectiva de 50 anys més, 45 anys més, dius, uau, llavors potser no et sents tan gran com si de cop penses que tens una perspectiva de 20 o de 30. O sigui, jo crec que la gran revolució, tu has dit a la introducció, no? Jo crec que la biologia, la medicina, ens està donant uns anys extra i una qualitat de vida extra. És a dir, no és només esperança de vida, és esperança de vida en salut el que està creixent més. Però això ha sigut segle XX. La revolució actual del segle XXI no és que visquéssim 1, 2, 3 anys més. És la manera com els vivim. Com les persones que ara tenen 70 o 60 anys són completament diferents a les de la generació anterior i tota la resta en la història. I per això tu dius, no hem de parlar només de la tercera edat, sinó que n'afegeixes una quarta. Hi ha una tercera i una quarta. És necessari. En el sentit de... Jo quan plantejava aquest llibre, clar, me trobava en molts de dilemes. És a dir, perquè, òbviament, quan tu parles de tercera edat, dius, però hi ha dependència, hi ha soledat no desitjada, hi ha problemes associats a l'envelliment. Però, dius, és que és molt heterogeni. M'estàs dient que una persona de 63 o de 72 que està en molt bon estat físic, psíquic, econòmic, social, està al mateix grup d'edat d'una persona de 94 en Alzheimer o en dificultats de moviment, no són equivalents. És com si dius, els joves, que m'estàs dient que un bebè de 2 anys és el mateix grup que un universitari de 23? Llavors, jo vaig plantejar aquesta quarta edat que comença no a una edat determinada, sinó al moment de la fragilitat. O sigui, el tema frailty és el que els geriatres anomenen el moment en què comencen a fallar coses que poden ser un ginoll, una cadera, un deterioro cognitiu lleu, algo que te comença a fer dependent. I aquí seria la quarta. Sí. És molt important que la fragilitat, el frailty, és reversible. És a dir, sí, el ginoll te pot impedir caminar i a partir d'aquí pots arribar a anar deteriorant fins a arribar a la dependència, que seria la clau de la quarta edat. Però si et fiques una pròtesis, a la millor tornes atràs. I la medicina ens està donant pròtesis. Pensa que una de les causes més grans de deterioro cognitiu és la pèrdua de socialització, i la pèrdua de socialització molts cops és per la sordera. Quan han fet anàlisis científics, de causes de factors de deterioro cognitiu, la sordera és un molt gran, perquè t'aïlla del món. Llavors, els audífonos que tenim ara i no teníem fa 60 anys, estan retrasant el deterioro cognitiu. Això és molt fort. Llavors, aquesta quarta edat comença
a la dependència. Llavors, jo, al traure'm de sobre la quarta edat, puc fer un llibre optimista sobre la tercera. Bueno, optimista perquè, de fet, el subtítol és Com convertir la maduresa en la millor etapa de la teva vida. O sigui, m'estàs dient... Tu t'ho creus o no t'ho creus? Bueno, jo és el dubte que tinc. O sigui, tu em dius que la millor etapa de la vida pot arribar a partir dels 65. O, bueno, estadísticament, a partir del 55. O sigui, a partir dels 55 podem viure la millor etapa de la nostra vida. No és que podem, és que ho estem vivint. O sigui, les estadístiques ens diuen... L'estadística, en la curva en U de la felicitat, diu que l'etapa més conflictiva és entre els 40 i els 55, que és la que estem natros, ¿vale? O sea que todo va a ir bien, no te preocupes. Ho superarem. Llavors, i per què això? Perquè dius, home, físicament, de salut, sí que estem millor ara del que estirem d'aquí 15 anys. Alguns no, Alguns estiren millor, però és que no és només això. O sigui, en aquesta etapa s'ajunten els fills, les pressions econòmiques, de treball, els pares... D'alguna forma hi ha com a més pressió, aquesta crisi de mitjana edat, o crisi de los 40 que se deia abans. Aquesta etapa és més difícil. Llavors, el que les estadístiques veuen és una espècie de... Jo li dic optimisme estadístico. És a dir, te pot atropellar un cotxe demà, tindrem males notícies mèdiques, tothom és diferent, però l'estadística te diu que a partir del 55 la majoria de gent, els nivells de benestar, els nivells de satisfacció, diferents aspectes que mires de qualitat de vida, temes econòmics inclús, temes de temps lliure, de falta d'estrès, hi ha malalties mentals que s'alleugen en l'edat, és a dir, moltes coses a favor de que aquesta tercera edat clarament ja és, i pot ser-ho encara més, l'etapa millor de la teva vida. I aquesta tercera edat que començaria als 55 i s'allarga, fins que tinguis el que dèiem, fins que entris en la quarta perquè la fragilitat, etc. Però vull dir que no estem parlant només dels 55 i els 60, sinó que estem parlant que tu pots estar als 70 vivint la millor etapa de la teva vida. Als 90 i pico. Un exemple que fico aquí, jo vaig conèixer un dels científics que he conegut que més me va impactar, Paul Zamenick. Jo el vaig entrevistar perquè estava intentant lligar amb la seva neta. Jo no sabia que era la seva neta, però estava jo a Washington intentant lligar en una noia que devia tindre uns 40 anys o alguna cosa així, i jo allí, I'm a science journalist from Spain, whatever, bla, bla, bla. I diu, you should know my grandpa. Hauries de conèixer el meu avi. I dic, per què? Diu, és la persona que... Diuen que és la persona que més mereix el Premi Nobel i no el té. Va descobrir una cosa que es deia ARN de transferència. I què m'estàs dient? I està a Harvard, i estava a Washington. Ja vaig deixar de pensar en lligar en tal, i m'interessava més el seu avi de cop. Llavors, el vaig anar a conèixer, i aquesta persona, en 93 anys, estava al seu laboratori de Harvard, investigant supermotivat, portant una vida excel·lent. Aquí me'n vaig per les rames, però ell tenia 40 anys, quan Watson i Crick, el 1953, van descobrir l'estructura en doble hèlix de l'ADN. Me va començar a parlar de tota la història de la biologia molecular del segle XX. Jo vaig flipar. Jo estava al·lucinant de com aquest home... I recordo que li vaig dir, vostè no ha pensat en jubilar-se o alguna cosa? I diu, sí, però jo quan me tocava jubilar-se va ser la primera vegada que vam aconseguir ficar un ADN d'una bactèria dins un altre organisme. Com hem de parar llavors? Llavors, ell tenia una motivació per fer compatible aquesta feina, que era més que feina, era passió, era un propòsit, era un estil de vida, en altres aspectes, òbviament, també se'n devia anar al cine i també devia estar en els seus nets i el que sigui, però se mantenia actiu, possiblement això el va fer viure fins a aquestes edats, i jo vaig fer una entrevista i tal, i llavors al cap d'un any i mig o el que sigui vaig veure el New York Times que s'havia mort. Vale? Més temps, jo crec que en 95 o 96, però a l'estela del New York Times deia que 3 dies abans estava al laboratori. Llavors, ell no va tindre quarta edat. Aquesta persona no va tindre quarta edat. La clau és tenir propòsit? Una de les claus, i potser de les més importants, és tenir un propòsit o diversos o objectius que te donen motivació. És a dir, si tu t'aixeques pel matí en ganes genèriques, ja no et dic de fer una cosa determinada, sinó te despertes il·lusionat pel que pot passar aquell dia o pel que passarà d'aquí 2 setmanes o el que passarà d'aquí 2 anys, ¿vale? Això te fa estar bé. O sigui, recordo quan jo vaig ser pare tard, potser als 40 i alguna cosa, no?
I clar, meus pares eren grans, i són grans encara, no? I recordo que no pensaven ser avis, ¿vale? Perquè mon germà tampoc havia tingut fills, i la cara de satisfacció, i quan va néixer la meva segona filla, jo recordo la frase, que la fico al llibre, de ma mare que va amb mon pare, de dir, Pere, hem d'arribar als 90, saps? 90, com si sigués el tope, com si sigués una locura. I ara hi ha molta gent... Sí, saps quina és l'edat modal? L'edat modal és, de fallecimiento, de mort, és l'edat en la que més persones moren. Tu què diries? Que poden ser els 75, els 82... Els 92. En sèrio? L'edat. Quantes persones moren en 87 anys? En 88? 92 en dones, perdona. I amb homes menys, en homes crec que és 89 o alguna cosa així. No és el mateix que la mitja. És molt. És una barbaritat. Claro, això és el que et dic al llibre, ens ha de fer replantejar. Si tu mires l'esperança de vida, són 84, 86 en dones, 81 en homes, o 82, l'edat en salut són 81 en dones, hi ha diferents i 79 en homes, però l'edat modal, és a dir, totes aquestes xifres són molt més altes dels que ens pensem. I això, com que encara tenim una idea, inclús la gent gran té una idea antiquada de lo que és l'esperança de vida, ens ha de fer replantejar i tenir aquests objectius, tornant a la teva pregunta, que ens motiven a... No necessàriament a complir-los. Jo quan dic tingués objectius no és per a complir-los. No, però és per despertar-te amb il·lusió cada dia. No? Sí. Quines són les claus per arribar-hi bé, a part d'aquest propòsit? La més òbvia és la salut, o sigui, el cuidar la salut. Llavors, per això ja ho sabem. Per això ja saben que tenim que menjar sa, ja tenim que fer exercici, que reduir l'estrès, etc. Si no ho fem, no és per falta d'informació, és per falta d'hàbits. Llavors, jo incideixo molt en l'hàbit. O sigui, jo no demano esforç. Perquè l'esforç... Això m'ha agradat molt. Sí, l'esforç no va a cap lloc. O sigui, no ens hem de... L'esforç no va a cap lloc. No. Agafes el titular... Però no hem de... Estaves pensant en això, no? L'esforç no va a cap lloc, sí. Aquest detall... No, però em sembla interessant aquesta idea. O sigui, els hàbits no han de ser un esforç. No ens hem d'esforçar per cuidar-nos. No, el cuidar, el benestar psicològic també, després el cuidar el benestar social, la riquesa de connexions que tenim a nivell d'amistats en majúscula i amistats en minúscula, és a dir, d'amistats en les que tenim una connexió emocional i de gent que tenim el dia a dia, companys de feina, que saludes cada dia, que no són amics en los que a la millor te n'aniràs de festa o que invitaràs a la teva boda o el que sigui, però que si tens una bona relació amb ells diària, potser aporten més, I això també estaria dins del benestar social. Llavors hi ha un tema financer, que és més tabú, no se'n sol parlar tant, però part del benestar... No és el mateix tenir diners que no tenir-los. No, òbviament, i és veritat que es poden gestionar de moltes maneres, però hi ha un mínim i este mínim, si tu et vols preparar per a esta etapa, que pot ser meravellosa, com dic al subtítol, una de les condicions és intentar ahorrar. I això, clar, li dius a algú, depèn de quines persones, li dius intenta ahorrar i te volen pegar. O sigui, hi ha una cosa que és curiosa, que és que jo et puc agafar a tu. Hi ha una persona, que el DNI ens digui que té la mateixa edat i tindreu la mateixa edat, i que després no necessàriament tingueu la mateixa edat biològica. Això és així? Sí. Això, hi ha moltes mesures d'edat biològica. Això què vol dir? Vol dir, per això pensa... No és tot haver fet múscul, vull dir, hi ha altres factors. No, hi ha factors genètics també, òbviament. Però pensa en un cotxe de 15 anys, que hagi estat al garatge o que hagi fet... Clar, funciona diferent. Molts de... Saps? No... És a dir, l'envelliment a nivell celular se defineix com una acumulació d'errors. És a dir, a nivell cronològic és que passen els anys. ¿Vale? Y pasan 40 o 45 años o 50 o los que ponga el DNI. ¿Vale? Però a nivell biològic és una acumulació d'errors, és a dir, aquestes cèl·lules, aquests òrgans, poden estar més deteriorats en més errors o menys. De què depenen aquests errors? Alguns són inevitables, el propi metabolisme celular els genera. I hi ha un envelliment que és idèntic
per a quasi tots, en el sentit de que els centenaris, per exemple, tenen molta protecció a nivell genètica i tal, no? Però després, depèn del que facis en la teva vida, pots encara reduir l'acumulació d'errors. És a dir, si tu fumes, les teves cèl·lules s'envelleixen més ràpid que si no fumes. Això, què vol dir? Que tu, quan te miren mesures d'edat biològica, els telòmeros, la epigenètica, la inflammaging, diuen, ui, que no és el mateix. Jo no miro el DNI, miro aquestes cèl·lules, o miro aquestes cèl·lules i diuen, aquestes cèl·lules tenen 37 o 71. Que fort. I després compares. I que no necessàriament és la teva edat. Que ens pots explicar? És que jo t'he de dir que vaig al·lucinar quan vaig veure el tema dels telòmers i la revolució dels telòmers. Pots explicar què són? Els telòmers són unes estructures que al final dels cromosomes que en el temps, ells parlen de l'estabilitat de l'ADN i el que els ho passa és que en el temps se van desgastant. En el temps i en les agressions que reben i el que nosaltres fem. Llavors, si tu mires la longitud dels telòmers, que seria un equivalent com a els fils que hi ha al final dels texans, saps? Si tu els veus uns texans que tenen molts de fils, semblen més vells. Doncs este final dels cromosomes ens indica quina és l'edat biològica d'aquelles cèl·lules. Llavors, tu quan la mesures, te poden dir, tus telòmeros diuen que tens 47. És que no m'he pogut mai mirar això dels telòmers. Em fa dir que a veure si em surt una cosa terrorífica. No m'ho he mirat, però es pot mirar. Tu t'ho has mirat. A mi m'ho vaig mirar. I et va sortir que tenies uns telòmers i estaves perfecte. A nivell de telòmers, sí. No em vaig voler fer cap altra prova. Molt millor deixem-ho així. Perquè hi ha altres proves que són inclús més... fiables. Sí, ara està parlant de rellotges epigenètics, que són més precisos. Però dic, no, ja em va bé, que m'ha donat bones notícies, lo dels telòmers, ja em va bé. Perquè també pensava, si ara estem amb el tema dels fàrmacs, ara s'està parlant justament de tots els fàrmacs que també serveixen per aprimar-se, que estan sent una revolució, i no podem tenir fàrmacs que diguis controlem els telòmers i a través d'això la longevitat. Hi ha una teràpia gènica en telomerasa. Telomerasa és l'enzima que regenera els telòmers. Això s'està investigant perquè els telòmers estan relacionats també amb el càncer. Llavors, si podria arribar a ser una teràpia contra el càncer, la teràpia en telomerasa. Llavors, clar, indirectament tu pots dir, deixem el càncer de banda. Si m'estàs dient que els telòmers estan relacionats en la longevitat i jo tinc una telomerasa que me'ls torna a unir, podria fer un rejuvenecimiento, saps? O sigui, podríem fer un fàrmac... Tornar a l'edat biològica, de sobte dius... Claro, això se podria fer, hi ha un tema ètic allí. Abans parlàvem, i dèiem que no és el mateix tenir diners que no tenir-ne. I per tant, i a més és veritat que has de preveure que abans potser tu deies, doncs em jubilo i visc X anys, no tants com ara s'està vivint. Clar, aquí hi ha un tema de pensions. És sostenible el sistema? És a dir, quan parlem d'aquesta tercera edat boníssima que es pot allargar, que pot ser vida, és sostenible? Per si mateix no. És a dir, però ja no és ara, ja no és a futur. És a dir, ara les pensions s'estan pagant no només en la cotització del que treballen els treballadors, sinó en altres parts que no van a educació o no van a enlloc. Això és així. És a dir, però a mi no em sembla malament que sigui així, és a dir, és l'estat de benestar, però sostenible en la idea de que les cotitzacions dels treballadors serveixen per a pagar les pensions, això ja no és així. I en el futur, quan el baby boom se jubile, encara menys. Tindrem que haver ajustos, o sigui, la gent se tindrà... Això ja no és tan optimista com el que està veient, però això assumim-ho. Jo soc autònom, autònom con 51, jo sé que no me podré jubilar als 65, que tindré que treballar més anys, que el poder adquisitiu de les pensions anirà baixant en relació a això. Això passarà. Nosaltres, clar, si mirem fora, ens donem compte. Si no mirem fora ens queixem molt, però si mirem fora ens donem compte que el sistema de pensions espanyol és bastant generós comparat amb el d'altres països. Jo no t'estic dient això en plan, se tiene que recortar, així en plan fred, però sí que és algo que passarà. Llavors aquí, això generarà unes tensions també socials, podrien haver fins conflictes generacionals i és veritat que els baby booms tenen molt de poder de vot, llavors no hi haurà grans canvis, però sí que a nivell individual
és el que et dia abans, toca ahorrar i el tema de la vivenda, que és molt problemàtic per com està ara la bombolla i com està tot, és clau perquè tots els que analitzen això, jo no sóc economista, però he parlat amb economistes que ho analitzen. Sí, ho he vist. Tots els que analitzen això és tenir vivenda en propietat és molt important. Clar, perquè si no, una de les claus, com convertir la maduresa en la millor etapa de la vida? Clar, la pots convertir en la millor etapa de la vida si no has d'estar encara treballant amb 80. Sí, és un dels factors. Igual que és difícil si tens una malaltia incapacitant, doncs també és difícil si tens una pobresa incapacitant. Tu abans ja plantejaves, hem de replantejar, precisament tenint en compte tot el que explico aquí, hem de replantejar el paper que tenen avui en dia, no?, les persones de la tercera edat, que no quarta. Sí. Quines transformacions t'imagines? Demogràfiques, econòmiques? En què penses quan parles de transformacions? Jo crec en el nou paper que han de tenir, és a dir, abans t'he citat voluntariat sènior, que és un terme molt general, no? Però al capítol 5 del llibre sí que dono molts d'exemples de persones grans, i me'n venen molts al cap, que tenen un paper social positiu. Primer que a nivell de Silver Economy són consumidors, és a dir, la gent cobra unes pensions, però també ho torna al sistema perquè fan gasto, perquè compren, per tal, no? Però este paper social proactiu, te dono un exemple. Abans estàvem parlant amb una persona que dius, ostres, mon pare va fer la carrera... Sí, que fort, que ens explicava que ha fet la carrera, bueno, concretament el Francesc Melcior, que t'ha fet les fotografies, i deia, el meu pare va fer la carrera de física. En 70 anys comença la carrera de física. Hi ha universitat de majors, universitat de gent gran... Això està molt bé. Però i si li demanem més en això? És a dir, que a part d'estudiar per a ells, puguem fer projectes que estiguen dins de la Universitat de Gent Gran, se'ls involucren projectes que milloren el seu entorn. De dir, bueno, doncs anem a ajudar a gent en problemes, o anem a fer projectes mediambientals, o fem una brigada de sènior a Tortosa, jo soc de Tortosa, fem una brigada sènior a Tortosa o a Amposta, de gent que té 70, 75 i estan superbé, i anem a fer coses al Delta de l'Ebre, o anem a fixar-nos a la ciutat quines coses s'han de canviar, però no ens queixem. També som proactius i les ajudem a fer. Anem a l'Ajuntament i que l'Ajuntament ens empoderi. Jo crec que aquest nou rol social de la gent gran és una de les transformacions. El títol és una pregunta, què quieres ser de mayor? I tu dius en el llibre, per saber què volem ser ens hem de fer preguntes difícils, crec que dius en un moment donat. Per exemple, quines? Bueno, hi ha una molt difícil que és en qui... Això és delicat, o sigui... Digue-li, atreveix-te. Bueno, hi ha parelles que si tinguessin 40 anys se separarien i si en tenen 65 no, perquè pel que queda, i dius, no, si te dic que te queden 25... Això és el que deies tu al principi de l'edat prospectiva, no? Si et dic que te'n queden 25 o 30, vols continuar amb la persona que tens al costat. A la millor voldria viure d'una altra manera, saps? Sí, esta és una, o si estic realment satisfet, o quines coses m'arrepentiré d'aquí un temps, no? En relació amb els fills, o en relació amb la teva pròpia identitat. Pensa que per a nosaltres, sobretot la gent, t'anava a dir com nosaltres, tu ets més jove que jo, no? Però són persones que la nostra identitat està molt associada a la feina. Llavors hi ha gent que quan se jubila perd aquesta identitat, i dius, i ara què soc? I això tu ho has de preparar abans, perquè si no t'ho prepares abans és un xoque. Llavors, aquesta pregunta incòmoda de qui ets més enllà del que fas és important fer-se-la. Tu pots decidir, no, jo soc divulgador científic, imagina't, i jo als 80 vull seguir sent divulgador científic. Amb menys pressió i el que sigui, però és la meva identitat i la mantinc. Vale, perfecte. Però sí que ens hem de fer aquest tipus de preguntes. I tu què vols ser de gran? Jo, clar, si et dic no ho sé, és com que per què escrius un llibre, no? Però sí que jo he fet aquest esforç, i aquest plan de vida, i he fet algunes correccions en la meva manera de viure,
i aquí un punt important, no pensant només en el futur, sinó en el present. És a dir, hi ha moltes coses, el que diem de les motivacions, la part de l'exercici físic, no és fer exercici físic per d'aquí 20 anys estar millor, és fer-lo perquè ara te fa estar millor. Vale? I això passa molt, és a dir, quan tens... El fer un esforç cap al futur a vegades té un premi al present, no? Llavors jo clarament sí que vull intentar estar molt sa, vale? A nivell de salut, de benestar psicològic sempre n'he tingut i intentaré que sigui així. I bueno, m'he fet una càbula de com voldria viure en dos entorns urbà i rural en simultani, saps? És a dir, jo no me veig només a un dels dos entorns, això requereix un tema econòmic que també com a autònom he de millorar. Llavors, l'altre dia que em preguntaven, doncs a mi dins del... me sortia la paraula intel·lectual, que és una paraula que té un punt soberbi, però no t'ho prengues, crec que em fico roig i tot, perquè me fa una mica de vergonya. Però sí que m'agrada molt la vida acadèmica o intel·lectual, en el sentit de que a mi, per exemple, d'escriure un llibre el que més m'agrada és documentar-me. Saps? I tenir una tesi al cap i treballar-la i tenir un cert pensament propi associat a tot el que he anat aprenent i compartir-lo en tothom, però també en la gent que és experta en el tema. A mi, este entorn intel·lectual a mi m'agrada molt, no? I potser m'agradaria, a part de viatjar i totes les coses, sí, estar molt ficat en un entorn intel·lectual. Doncs tant de bo, que així sigui, mai se sap. I si no, bueno, per almenys me dona motivació per el dia a dia, està molt bé. Clar. Pere Estupinyà, ¿qué quieres ser de mayor? Gracias por haber pasado por Lara. No, gràcies per la conversa.